Vila-real en un minut. El 26 de gener de 2015, Benlloc anunciava que Vila-real tindria la primera escola d'artesania de tota la comunitat valenciana. Incomplit. L'11 de novembre de 2015, els de Benlloc anunciaven la modificació de l'ordenança d'associacions de veïns per a que aquestes cobraren la seva subvenció a principi d'any. Incomplit. 9 mesos després, aquestes associacions no han vist ni un euro de les ajudes promeses. El 13 de desembre de 2015, Benlloc anunciava que fitxarien a 3.000 gossos a través del seu ADN per tal d'acabar amb el problema dels excrements en la via pública. Incomplit. El 6 de gener de 2016, Benlloc anunciava la imminent instal·lació d'un mercat fixe de flors en la plaça dels Antics Jutjats per a dinamitzar el centre. Incomplit. Benlloc, molt de titular i poca gestió. Des del Partit Popular de Vila-real volem donar les gràcies als 8.279 veïns que amb el seu suport ens han convertit en la força política més votada al nostre poble, treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.